Hola, jo sóc Snow. Avui som 27 de novembre de 2025. Vaig buscar fa 6 anys i vaig trobar moltes coses. Al clínic, això, sí, i, i no. Per exemple, anem a fora i jo vaig dir que sí o que no, jo què sé. I a la Human Pública, horaris, horaris, i amb cadira de rodes. El dilluns, l'ego marxa, però és la bici estàtica. Teo, dimarts, logopeda àrea, és GNPT. Ah, no, és el dijous, és GNPT. Fa plorar. I logopeda l'Andrea vaig escriure amb la mà dreta per primera vegada la A, la E, la I, la O i la U. És molt prim el llavis. És la primera vegada que escrivia amb la dreta, amb puny tancat, amb el llapis i ja està. Va plorar i no ho sabia. I ara dono compte que està passant. Espera't. Fallout o Heroes of the Storm? Adeu, que vagi bé i la setmana que ve més. Adeu.